Hola i molt bones de nou. Avui m'agradaria parlar-vos del haki, ja que no fa gaire, en els últims números del manga, se'ns ha donat nova informació sobre el haki d'observació. El haki des de sempre ha sigut un tema del qual debatre, ja que tenim informació mínima, però passat el time skip va ser un poder revelador i qui l'obté adquireix un gran poder, un poder del que et pot convertir en un dels pirates més temuts del mar. Tenim 3 hakis, el haki d'observació, el haki d'armadura i el haki del rei, i cada un d'ells es diferencia dels altres restants. El haki d'observació permet anticipar els atacs del teu adversari, notar qualsevol presència a prop teu, veure a llargues distàncies i inclús preveure els futurs esdeveniments a un curt període. El haki d'armadura és un poder que es pot adjuntar a una superfície no animada, unes fletxes, una canya de bambú, unes espases o altres objectes. També el coneixem com un escut o recobriment, un tipus d'enduriment del teu cos que permet a l'usuari defensar-se d'usuaris de fruites o d'altres usuaris d'aquest mateix haki. Finalment, el haki del rei, el haki més temut per tots els usuaris d'aquest poder, poc comú en el món de One Piece, que pocs l'obtenen o tenen el valor de despertar-lo. Permet a l'usuari utilitzar el poder de la intimidació a favor seu. Les funcions que coneixem és que pot inculcar por a les persones desitjades o deixar-les inconscients. També es debat el que tinguin el do de poder-se comunicar amb els reis marins o reis terrestres. Un cop argumentat els 3 poders, cal dir que no sempre guanyarà qui tingui un dels 3 o tots 3, sinó que tindrà més oportunitats de guanyar la persona que tingui un desenvolupament més dominat del haki a utilitzar o una resistència física superior. En un futur, crec que el haki donarà més qualitats al portador. En el cas del haki d'observació, podràs saber si la bondat d'una persona és bona o dolenta sense conèixer-la i escoltar o notar la presència a llargues distàncies de la persona a la que vols buscar només pensant en ella. En el haki d'armadura, crec que podrà canalitzar i projectar cops de pressió a l'adversari. A més, podrà dipositar el haki a qualsevol ésser si el portador desitja mitjançant el contacte físic, permetent una protecció sobre l'individu. En el cas del rei, crec que podrà inculcar qualsevol ordre o sentiment sobre qui sigui, obtenint un ajut i protecció de persones i animals. I fins aquí la meva teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que s'agraeix molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Mugiwara Revolucionari i fins una altra. Adeu!